Mollet. Mollet és un somni. Mollet és una il·lusió. Un poble que s'ha fet ciutat. Una ciutat prop d'altres ciutats. Una ciutat molt ben comunicada. Un lloc que se'm va fer proper. Som més de 50.000 habitants. Més de 50.000 somnis. Escenaris on hi vaig descobrir grans i petites històries. Una sensació, un sentiment que atrapa. Mollet és futur. Mollet és tecnologia. Mollet és indústria i un espai per desenvolupar bones idees. Sempre en moviment. Mollet som tots. Jo sóc Mollet. Jo sóc de Mollet. I jo també. Sóc de Mollet. Jo també. Mollet és cultura. Mollet és sentir-se bé, fer esport, moure's. Mollet és aquest lloc que ens cuida. Mollet és verd, és natura, és benestar. Mollet és salut. I és vida. Vaig trobar un lloc que per un instant em va tornar la felicitat de la infància. I m'hi vaig quedar. Mollet respira i sent. Mollet treballa i viu. És el meu espai. I el teu. Mollet som tots nosaltres. I tots vosaltres. Mollet. A prop. I amb futur.